Hola, amics i amigues, veïns i veïnes de Sant Andreu de la Barca. Soc Juan Pablo, el portaveu del Partit dels Socialistes de Catalunya a Sant Andreu de la Barca, i us vull explicar una miqueta les últimes novetats que l'equip de govern socialista, encapçalat per Enric Llorca, hem dut a terme en les últimes setmanes. Ja ha passat el Nadal, comencem un any 2016 que esperem que sigui molt positiu per tots i per totes. Des d'aquí, des del PSC, que l'any 2016 sigui profitós, bo i dinàmic per a Sant Andreu de la Barca. Des de l'inici de la legislatura estem treballant per modernitzar amb noves idees, nous projectes, noves il·lusions, una ciutat que cada vegada ha d'anar a més. A finals de desembre vam aprovar els pressupostos, que són una miqueta l'eix vertebrador de l'acció del govern per tot aquest any. Uns pressupostos clarament socials que busquen la protecció social i la lluita contra les desigualtats com a principals objectius. Hem de dir que són uns pressupostos que destinen 6 milions i mig d'euros a l'àmbit dels serveis socials, el que suposa el 31% del pressupost, que és força important, i concretament 1,5 milió d'euros a ajudes directes a les persones. Això és molt important i creiem que és un dels principals objectius d'aquest equip de govern, treballar per ajudar les famílies, ajudar les persones que pitjor ho estan passant i que més dificultats estan vivint aquesta crisi econòmica. El segundo apartado en el que hemos trabajado mucho en estos presupuestos es la lucha contra el paro. Sabemos que tenemos una problemática general, aunque en San Andrés de la Barca el paro ha descendido gracias a las políticas llevadas a cabo en los últimos tiempos de una forma significativa, sí que sigue siendo algo realmente fundamental, luchar contra el paro. De hecho, a finales de diciembre ya se puso en marcha un nuevo plan de ocupación que contrató a 8 personas y durante este año 2016 os podemos decir que los presupuestos incluyen la contratación de más personas a través de diversos planes de ocupación que atenderán a colectivos muy diferentes, desde personas mayores de 45 años, jóvenes, etcétera, etcétera, mujeres, personas que necesitan una protección y un impulso por parte de las administraciones públicas. También deciros que este presupuesto ha aumentado de forma importante las partidas destinadas a ámbitos como la educación o la juventud. Sabemos que tenemos que trabajar por la gente joven de San Andreu de la Barca, que tenemos que estar más atentos y de hecho podemos adelantaros que vamos a iniciar un proceso de participación ciudadana para explicar a los jóvenes o para preguntarles, mejor dicho, a los jóvenes qué proyectos, qué actividades quieren que llevemos a cabo desde el ayuntamiento y las que serán más votadas, porque habrá una participación tanto online como presencial, serán las que realizaremos desde el Espai Jove. Este año 2016 también queremos que sea el año en el que se desarrolle principalmente los ámbitos de la transparencia y de la participación ciudadana como elementos de conexión y de interacción entre el gobierno y la ciudadanía. Por último, deciros que en los presupuestos se incluye evidentemente un capítulo importante que son las inversiones y algunas de ellas van a ser significativas para nuestro municipio. Tenemos, por ejemplo, la conexión que se hará de la carretera con la Avenida Constitución a través del Parque Central. También la recuperación de parte del río Llobregat, de la llera del río Llobregat, como también elemento de sostenibilidad. Y también deciros que vamos a arreglar diferentes barrios como Camprats, que es importante, y hacer algunos de los compromisos a los que nos comprometimos en las elecciones municipales. Por ejemplo, el skate park para jóvenes será una realidad en este año 2016. Estas son algunas de las novedades de un trabajo de gobierno que sigue trabajando día a día para mejorar San Andreu de la Barca. Y como es la primera edición de este año, pues como he dicho al inicio, simplemente desearos a todos y a todas que este 2016 sea un buen año para todos. Buenas tardes, mi nombre es Isabel Marcos, soy regidora de Si es Pot, Si se Puede. Primero de todo, agradecer el apoyo demostrado por San Andreu de la Barca, por los ciudadanos y ciudadanas, en las pasadas elecciones, en las que hemos sido la fuerza más votada, con 4.527 votos, tanto en San Andreu de la Barca como en Cataluña. En estos momentos, si hiciéramos un breve resumen de lo que Si es Pot está trabajando en el Ayuntamiento, os diríamos que acabamos de pasar dos plenos de vital importancia, que son los plenos de los presupuestos y los plenos de las ordenanzas municipales, donde se decide cómo se van a distribuir los recursos del Ayuntamiento. Deciros que Si es Pot, Si se Puede ha decidido no apoyar los presupuestos municipales, no votar que sí, porque considera que son unos presupuestos que no son suficientemente sociales, que no incorporan suficientemente elementos sociales y que no ponen la lucha contra el paro en el centro de la política del Gobierno.
No son suficientes las medidas que se están destinando a planes ocupacionales ni tampoco a fomentar iniciativas de pequeñas empresas cooperativas, que pensamos que Siespot piensa que es muy importante. Tampoco se están estableciendo medidas de bonificación social en algunos servicios como el polideportivo, ni se están aumentando presupuestos en partidas como las de libros escolares o comedores. También nos parece del todo inadecuada la existencia de partidas como 40.000 euros dedicados a la propaganda del equipo municipal o de 560.000 euros destinados a jardines, sobre todo jardines del tipo de plantas que se están poniendo, que son plantas de usar y tirar, que son plantas de temporada, que implican un gasto importante de agua y económico. Siespot, si se puede, ha hecho una moción que no ha tirado adelante porque PP y Ciudadanos y el voto del alcalde en contra no lo han permitido, para cambiar la flora de los jardines del pueblo y hacerla más sostenible. Por último, para cerrar el tema de los presupuestos, deciros que el partido en el gobierno ha acordado con Esquerra un pacto para excluir del seguimiento de los presupuestos a los partidos que han votado en contra. Curiosamente, ICV, Izquierda Unida y Siespot, si se puede, que son los partidos que ganaron las últimas elecciones. Estamos trabajando también en temas de vivienda. Hemos aprobado una moción de apoyo a la PAC para la creación de una ley estatal sobre la vivienda y en la recuperación de las viviendas de la Sareb y de los bancos para poderlas convertir en viviendas sociales. Otro tema muy importante para Siespot, si se puede, que parece que ser que esta vez ya tira adelante, es la creación de espacios lúdicos, espacios de tiempo libre, casales, donde en las épocas que no hay escuela, los chicos, los niños del pueblo puedan tener cubierto su ocio y además puedan tener comedores escolares. Por último, deciros que seguimos trabajando en la calle, que el día 16 vinieron a San Andreu de la Barca los parlamentarios de Podemos que están ahora mismo en el Parlamento de Cataluña para poder tener una charla con los ciudadanos y que os esperamos en nuestras asambleas, en nuestras reuniones, que todos los lunes estamos en nuestro local de la calle Guatemala y todos los miércoles y que los jueves por la tarde estamos en el despacho del Ayuntamiento a la disposición de todos los ciudadanos y ciudadanas de San Andreu de la Barca. Soc en Seba Santos, regidor d'Esquerra. Dir-vos que fa 50 anys vaig arribar a aquest poble, que els meus fills hi van néixer, que els meus nets també, aquest és el meu poble, és el poble que estimo. També dir-vos que no hi ha cap idea política, ni a nosaltres ni als nostres regidors, cap idea política de partit que estigui per sobre del nostre poble, de la nostra gent, d'aquells que ens han votat per representar-los i defendre'ls. I això farem. Aquest és el compromís que tenim. M'agradaria explicar-vos una mica el funcionament intern de la nostra secció sublocal. Tenim diverses àrees de treball o sectorials. Cada equip treballa a la seva sectorial. Aquest equip la forma tant els militants de la secció local com gent que no estan dintre de la política però que sí que creuen en el projecte i ens estan ajudant. Entre tots fem aquest gran equip i treballem cada un a la seva àrea. Això ens facilita, a nosaltres ens facilita les eines de treball. És a dir, cada grup busca la informació, busca la legalitat, fa un treball de camp molt especial, molt acurat, i després ens ho passa als regidors per defendre-ho. Prèviament, s'exposa en una assemblea local i entre tots, sota consens, decidim o fem els últims retocs. Però hi ha una gran feina darrere, el qual naturalment sempre haig d'agrair perquè ens facilita molt el treball. Un cop presentat aquest treball, llavors la feina dels regidors és defendre aquesta feina. A vegades dona la casualitat que no pensem igual, però com que són decisions preses per tots, l'hem de defendre i això és el que fem. Dir-vos que a nivell polític les pobles treballem individualment, és a dir, no estem sotmesos a cap directriu, no estem sotmesos a cap maniobra que ens impedeixi treballar amb llibertat i amb plena autonomia. Per tant, les decisions
Els pactes, tot el que fem al nostre poble, és decisió de nostra, de tots, i així ho fem. Ara us presento les dues mocions que presentarem al proper ple. Una és la demanda de la comissaria. La comissaria, si és veritat que no hi ha cap reglament que especifiqui com ha de ser una comissaria, sí que hi ha altres reglaments, com el de seguretat, el de prevencions de riscos laborals, el de les policies locals i el d'enjudiciament criminal, que marca una mica les tasques o la forma de treballar. Aquesta comissaria no compleix cap d'aquests requisits. Demanem perquè tant els detinguts com les denúncies, sobretot la violència de gènere, necessiten una intimitat, un respecte tremendo. I en aquest cas no hi pot ser perquè no hi és aquesta comissaria. Per tant, demanem una comissaria nova i amb molt més arguments que ja us explicarem més endavant. I l'altra és el carrer Arrabal de Corbera, quan hi ha un solar abandonat, que es van fer una promoció, que ha quedat abandonada, que hi ha un greu perill, un gran perill, que desestructura tota la zona, i demanem que tot això es vagi arreglant, es busquin solucions, nosaltres aportem unes possibles solucions i realment mirar com li podem donar sortida. Nosaltres ja tenim experiència d'altres esquelets de fa molts anys a Sant Andreu, que van tardar molts anys a desaparèixer, i que espero que això no sigui el mateix. Per tant, ja us anirem explicant, us desitjo molta sort i molta salut a tots. Hola, soy Sarai Cantero, portavoz del Grupo Municipal de Ciudadanos de San Andreu de la Barca. Tenemos este espacio para explicar un poco nuestras propuestas y nuestras valoraciones. Nosotros queremos explicar los motivos del por qué votamos a favor en el pasado presupuesto del 2016. Como bien sabéis, en el pasado mes de diciembre aprobamos el presupuesto de cara al 2016 y nosotros fuimos uno de ellos que votamos a favor. ¿Por qué? Nosotros votamos a favor debido a que se contemplaron varias opciones que nosotros planteábamos. Una de ellas, sobre todo, solicitábamos que se reduciera las asistencias del señor alcalde. Son unas asistencias que se van a reducir el 15% y van a suponer 20.000 euros en toda la legislatura. Además, solicitamos que se creara un portal de transparencia, el cual está vigente en el ayuntamiento, en el portal del ayuntamiento, de la web, para tener más acceso de la ciudadanía. Esto está activo desde el 1 de enero. Por otro lado, también creemos que es importante acercarnos un poco a la Unión Europea. ¿Qué queremos decir con esto? Nosotros en la Unión Europea dice que se necesitarían dos policías por cada 1.000 habitantes. Eso se le llama el ratio óptimo de la Unión Europea. Y nosotros en nuestro municipio estamos por debajo de este ratio óptimo. Nosotros solicitamos que se incorporase un policía más y sí que es verdad que en este presupuesto se va a incorporar. Y solicitamos además que se fuesen incorporando a medida de que se pudiera en los presupuestos. Por otro lado, también solicitamos que se incrementaran 80.000 euros en las medidas sociales. Estos 80.000 euros no solo no se han alcanzado, sino que han sido superados en más de 110.000 euros. Estas partidas, han habido partidas que se han incrementado y han habido partidas que se han creado nuevas. Han habido partidas que se han incrementado, como pueden ser el Plan Municipal de la Salud, programas de la salud pública, despesas del Centro Auber, atención a la dependencia o del Casal de Gent Gran. Estas han sido partidas que se han ido incrementando, pero además también ha habido partidas que se han creado nuevas, como puede ser ayudas al alquiler social, al transporte escolar y también una serie de ventajas de un carnet joven que se va a crear. Todo esto suma más de 110.000 euros. Solo y exclusivamente por esto creemos que es importante aprobar estos presupuestos de cara a la mejora de la calidad de vida de los ciudadanos de San Andrés de la Barca. Además, nosotros solicitamos una serie de inversiones que nos trasladaron incluso los ciudadanos de San Andrés de la Barca, como puede ser la remodelación de Camprats. Camprats es un barrio que necesita una remodelación con urgencia y nosotros presentamos una moción que fue aprobada por unanimidad. En todo caso, en este presupuesto, en el 2016, ha sido contemplada una partida inicial de 250.000 euros para la primera fase de esta remodelación. Además, también solicitamos una conexión con el Atrium, que eso lo solicitamos todos los grupos municipales, pero nosotros también le dimos mucho hincapié,
y solicitamos que ya se plasmaran en los presupuestos del 2016. Por otro lado, también creemos que es muy importante que os expliquemos por qué también aprobamos las ordenanzas municipales. Una de las cosas también fue porque se aprobó la subida del IAE. Recordamos que este impuesto solo afecta a las empresas que facturan más de 1 millón de euros al año. Entonces, con toda esta recaudación, que serían unos 100.000 euros, va a ser el objetivo de crear un plan de ocupación. Un plan de ocupación que se van a beneficiar una serie de personas en las que van a estar contratadas más de un año. La experiencia nos dice que el 60% de estas personas se quedan trabajando, y las que no tienen afortunadamente esta opción, siempre y cuando tienen la opción de quedarse con el paro, que tendrían 4 meses. Por todo esto, nosotros creemos que es importante que sepáis por qué nosotros decidimos votar a favor, y que nosotros siempre vamos a estar de cara al ciudadano, y nuestro objetivo siempre va a ser el ciudadano. Gracias. Hola, bon dia. Volem aprofitar el programa des de l'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca per donar veu a la nostra opinió com a grup municipal d'Iniciativa per Catalunya Els Verds i Esquerra Unida i Alternativa a l'Ajuntament. Nosaltres volem criticar o volem donar la nostra opinió sobre l'ús que es fa dels mitjans de comunicació municipals. El Diari de Sant Andreu de la Barca és una publicació mensual, periòdica, gratuïta, que està subvencionada o que la paguem entre tots els ciutadans i ciutadanes de Sant Andreu de la Barca. Teniu ja molts de vosaltres, gairebé tots, segurament ja la coneixeu, i haureu vist doncs que es donen notícies des de l'Ajuntament, notícies vinculades a la ciutat de diferents àmbits, i també hi ha sempre uns espais o unes columnes en què els diferents grups municipals representats a l'Ajuntament doncs donem la nostra opinió o fem comentaris que creiem oportuns. En aquest mes de desembre s'ha publicat aquest número que presento aquí, que és el número especial de resum de l'any 2015, en què es va escriure i es va publicar després de l'aprovació dels pressupostos municipals en el ple del 23 de desembre. En aquest diari, qualsevol de vostès poden observar que no hi ha cap columna ni cap notícia que surti relacionada amb altres grups municipals que no sigui l'equip de govern. No només no tenim veu, sinó que, si em permeteu, tampoc tenim foto. De fet, no surt cap foto de cap regidor ni regidora de l'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca fora de les senyores Cantero i de la senyora Aranda, amb dues portaveus de Ciutadans i del PP. Amb això, l'únic que volem dir és que ens sembla que no és un ús apropiat dels recursos municipals, dels recursos de l'Ajuntament, que a cap i a la fi provenen dels impostos de tots els veïns i veïnes de Sant Andreu de la Barca i de la població de Catalunya i Espanya en general. En aquest número que us comento, doncs, també hi ha a la plana número 3, a la primera de quan es obre el diari, la notícia de que Sant Andreu de la Barca reserva 6,4 milions d'euros per millorar la qualitat de vida de les persones. Llavors aquí explica que aquest pressupost ha estat aprovat pel PSC, PP, Convergència Democràtica de Catalunya, Ciutadans i Esquerra Republicana, i que Iniciativa per Catalunya Els Verds, si es pot, ens hem abstingut. Doncs bé, pel que fa al titular, surt sorprenent que d'uns pressupostos de 21 milions d'euros anuals, doncs hi hagin 6,4 que estiguin destinats a la millora de la qualitat de vida de les persones, quan nosaltres tenim clar que la funció principal i la gestió que fa de l'administració, els ajuntaments, és l'administració més propera als ciutadans, i per tant té un impacte molt directe en la qualitat de vida dels ciutadans, pel que fa a les ajudes a la dependència, pel que fa a les escoles bressol, a l'escola de música, a la conservació dels espais públics com parcs, jardins, places, pel que fa a les mesures de salut pública, a la preservació del medi ambient, de l'entorn, a la guàrdia urbana o la policia local, que té cura de la nostra seguretat. En fi, no em cansaria de dir totes aquelles coses que tenen a veure amb la gestió municipal i que tenen un impacte directíssim sobre la qualitat de vida de les persones. Em sembla poc, un 32%, que sigui dedicat a millorar la qualitat de vida de les persones, perquè segurament, si fem números, potser és un 90%. El que s'ha de veure és en què es prioritza aquesta qualitat de vida i de quines persones. De fet, estem vivint en un moment
de crisi important social i, de fet, al Parlament de Catalunya, el nostre grup parlamentari, que al Parlament es va presentar sota la coalició Catalunya sí que es pot, juntament amb els companys dels círculos més o menys de lo que es coneix com Podemos, doncs juntament precisament amb el PSC hem demanat un ple monogràfic en què es parli de rescat social, perquè estem en una situació d'emergència social. Aquesta situació d'emergència social fa que tinguem que ser molt curosos a l'hora de fer despeses dels pressupostos municipals, de tal manera que puguem destinar partides fonamentals a l'ajuda a les persones que estan patint més la crisi. Amb això i una transparència, de manera que tots els grups municipals tinguem veu en els mitjans de comunicació que tenen que veure amb l'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca. Hola, bon dia. Avui comencem el segon programa d'aquestes edicions que es van programar amb l'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca. Avui ho fem amb un ambient, diguéssim, d'una plaça, un ambient obert, molt diferent al primer. Però avui també ho vull fer jo diferent del primer. El primer vam fer una mica de resum de lo que volíem fer políticament. Avui només us vull dir una cosa concreta, i és els pressupostos. Vam donar un sí als pressupostos i ja hem fet algun article en per què hem fet aquest sí dels pressupostos. Però hi han dos temes molt importants amb els pressupostos, tres, vaja, per què ens van decantar a dir sí. Mireu, un el podríem tindre reflectat aquí al darrere, amb aquest pàrquing o parc infantil que tenim. Vam demanar amb una moció gronxadors per discapacitats i que fossin inclusius. Es va aprovar la moció per unanimitat. I ara, amb els pressupostos, es van assegurar, i en presència de l'assessor de l'alcalde, el senyor Marín, que s'està fent un estudi per veure on els posen. Nosaltres els volem a tots, però acceptem que, en principi, una part d'aquests pressupostos vagin a alguns parcs per posar gronxadors per discapacitats. Un altre tema important va ser el comerç. Feia temps que estàvem lluitant per incrementar el comerç i que no hi hagués aquest assessor extern que se'n van els diners i no van encara al comerç. S'ha aconseguit crear aquesta partida per dinamitzar el comerç. I l'últim punt important que ens va decantar el sí als pressupostos va ser les escombraries. Sabeu que Convergència i Convergència i Unió ha estat sempre lluitador en contra de les despeses per a empreses externes. I una de les més importants va ser les escombraries. Les escombraries representen en aquest moment el 12 o 13% del pressupost de Sant Andreu de la Barca. És una barbaritat si ho comparem amb altres ajuntaments. Els altres ajuntaments estan aproximadament entre un 8 o un 10 inclús. Aquí sobrepassem el 13%. Però aquest any hem dit sí als pressupostos perquè per primer cop des que estic jo a l'Ajuntament han acceptat renegociar-ho amb l'empresa, cosa que fins ara es veu que era impossible, era intocable aquest contracte, aquesta plica que diuen ells. I cada any s'augmentava un 4% que perjudicava a l'economia del ciutadà de Sant Andreu de la Barca. Avui ens han dit que han renegociat o que ells me refereixo al govern del senyor Llorca, pel seu propi voluntat han creat aquesta disminució i per comptes d'augmentar el 4% han aconseguit que amb aquesta renegociació, entre cometes, hagin deixat només amb un 2,8%. Per això hem dit sí als pressupostos. I no us vull marejar més ni amb xifres ni amb política. Simplement estem al gener, qui més qui menys té la difícil pujada de gener que diem després de totes les despeses de desembre, per tant ja tenim prou problemes que per escoltar a polítics. Només dius que per fi, després de tota la novel·la que hi ha hagut amb les eleccions a Catalunya, tenim president. I tenim un president, agradi o no agradi, independentista. I el procés continua, per tant ens hem de felicitar amb això. No us vull donar més la pallissa, i permeteu-me l'expressió col·loquial, i disfruteu dels minuts que em queden de música. Moltes gràcies.
Hola a tots i a totes. Aprofitarem aquest programa que fem trimestralment doncs, per fer un recull del més important dels últims 3 mesos i en aquest cas parlarem per lo que a nosaltres sí que té molta importància, que són els pressupostos. En el ple dels pressupostos nosaltres volíem basar aquests pressupostos en 4 blocs importants. El primer de tot l'ocupació, els serveis socials i l'ajuda a la família, la promoció del comerç i la indústria i la seguretat ciutadana. En aquest cas, el que hem demanat nosaltres, en quant a la promoció, és un pla d'ocupació, però d'ajuda a l'empresari. Està pressupostat amb 100.000 euros i el que fa és que la persona que treballa, que agafa l'empresari per treballar, tindrà no 6 mesos, sinó 1 any de treball, per lo que tindrà una recompensa, un atur quan acabi la feina. També és molt important perquè aquest tipus de pla s'ha demostrat que de 10 treballadors, 6 es queden treballant a l'empresa. Per tant, doncs també guanyem a l'hora de baixar la xifra de l'atur. En quant al que seria el tema d'ajudes socials, s'ha agafat la partida i s'ha pujat perquè quedin cobertes totes les necessitats. D'aquesta manera doncs, es pagaran els rebuts de llum, aigua, gas, fins i tot hi ha una subvenció de l'IBI amb aquelles famílies amb dificultats econòmiques. Amb el tema de la seguretat ciutadana. Durant molts anys hem demanat un increment de la policia local. En aquest sentit, i aquest any ens dona la possibilitat de que incorporem una plaça de policia local cada any de legislatura. D'aquesta manera, i al no superar la ràtio, doncs estarem molt més tranquils a nivell de ciutat, a nivell de poble. I en quant a la promoció del comerç local i la indústria, sempre hem fet molt incapeu perquè sabem que el que realment mou a les persones de Sant Andreu és el comerç, això mou l'economia local, que estem parlant sempre de política municipal, i s'ha fet una promoció mitjançant una partida que es diu dinamització. El que farà aquesta partida és fer, doncs, a part de que es conegui a nivell de paper, és a dir, a nivell de publicitat, a nivell de ràdio, és a nivell de pàgina web. El que podrà fer el ciutadà és entrar, picar un comerç i veure les ofertes. D'aquesta manera intentarem que d'una forma transversal es promocioni no només el que és el comerç local a nivell del poble, sinó també de les ciutats voltants. I a part d'això, s'ha tractat el tema de la indústria. Es farà una prospecció del que necessiten aquestes indústries i també de personal per cobrir les dues necessitats, tant a nivell comercial com a nivell d'ocupació. Una altra cosa molt important a l'hora de decidir la nostra votació en aquest pressupost és que farem una taula per controlar doncs, que el pressupost es porti a terme, que aquelles partides que nosaltres hem aprovat doncs es facin i es gastin els diners allà on ho hem destinat. Un altre tema que ens semblava molt important i ens sembla molt important és el tema dels joves, que sempre es queda una mica despenjat tant a nivell de pressupostos com a nivell d'activitats. En aquest sentit, els volem recordar que restem a la seva disposició per a qualsevol sugerència, a qualsevol idea, doncs que la puguin fer directament al nostre Facebook, al nostre Twitter o bé via mail. Aquesta crida es fa tant amb els joves com a la resta de la població que creguin convenient fer-nos arribar les seves idees.